A continuació anem a posar en pràctica els nostres coneixements de Retrofit per fer un login i veurem d'aquesta manera com podem fer un post amb Retrofit i enviar informació. Afegim per aquí un text view. Content. El situarem left to left of parent, top to top of. Aquí posarem el botó de dalt, que és el button. Tenim i li afegim un text, usuari, espera, top to bottom of. Aquí. Usuari i afegirem un altre que sigui password. Aquest el posarem a sota d'usuari. Per tant, el top d'aquest serà el bottom of del de dalt, així que aquest li anem a donar-li un ID. Text view login usuari. Epa, que ens falta la roba. Aquest també li afegirem un ID. Text view password de l'usuari i aquest d'aquí fiquem que el top és el bottom del text de sobre, així que text view a login usuari. Molt bé, així tenim un a sota l'altre. Anem ara a afegir els edit text per poder escriure text a dins. Edit text, que li posarem un width de, posarem un 0 de pes, un 8 de wrap content. Anem a situar-lo, el volem col·locar al costat de l'usuari, així que direm que left to right of l'id text view de que hem dit que és login usuari. Bueno, aquest li canvio el nom un moment, això és login pass, ara millor. Vale, aquest el tenim situat aquí i el top to top of a la mateixa altura que està aquest d'aquí, login usuari. Perfecte, i la dreta parent, que ens ocupi, doncs, bueno, ficarem tot l'espai possible. A veure, això ho fem així. Ara tinc aquest aquí. Bueno, potser el password el podem col·locar sota d'aquest altre, veiem que ocupa més. Així que el password al bottom of posarem aquest edit text, que li hem de donar un ID. Login usuari. Va, perfecte. Així que aquí tenim el password. Apa.
Ara anem a situar un altre edit text. Aquí, edit text. Li donem un altre ID també, que és un edit text al login usuari, però en aquest cas és login password. Login pass. El width igual, fem 0 dps perquè ens agafi fins on pugui. Grab content igual. I aquest el posarem left to left off, i en aquest cas és el login top to top off igual text view password, login password, i right to right of parent. Tanquem, que ens queda per aquí. I aquí és el right, si no ens queda per sota. Perfecte, ja tenim aquí l'usuari, tenim el password. Anem a afegir un botonet que faci el login, així de forma ràpida. No queda molt maco, però bueno. Fem aquí el botó. Grab content, grab content. Bueno, posarem semblat com aquest d'aquí. Jo que sí que voto per fer un copiar i pegar. Que sí que estan valors absoluts. Vaja. Bueno. Per aquest és button login. Farem així. Button login. Vale, grab, on clic, pues li direm login usuari. Bueno. Post login usuari. El text serà aquí anem a canviar-nos això. Vale. És el botó login usuari, que digui login usuari. Vale. Vinga. Text, aquest botó login usuari. Bueno, aquesta funció encara no l'hem creat, això ja ho farem. Left el parent, right parent, top, bottom off, i aquí posarem a sota del password, vale? Que és edit text, password. Ahí estem, perfecte. Anem a crear la nostra funció de login usuari. Això és el main activity. Function aquí view ahí. Perfecte. I el primer que farem doncs serà obtenir els valors. Okay, igual que tenim a dalt, doncs put login find by id, l'edit text que és rid punto login usuari, i després
després farem el input password, fan by id, edit text, id, el password. D'aquí anem a extreure el valor del login. Bueno, login, aquí l'hem posat login, però això realment és el... Sí, no? El login. El nom del login. Que això és a partir de l'input login, punt, d'aquí extraiem el seu text. I el password de login és de l'input password text. Podríem ficar tot en una mateixa línia, però bueno. I ara hem de fer la petició, per tant aquí haurem de utilitzar el retrofit. Recordeu que, primer que hauríem de fer és anar aquí a l'API Service i afegir la nostra petició. I això serà un post. I aquí anem a fer la funció, que seria post login. Li indicarem també on volem fer-la. Doncs això serà, ja que estem, hem vist com establir aquí la ruta. I això anirà al login.php. Ara els paràmetres que li enviem per post els indicarem per aquí. A quins paràmetres li vull passar jo? Doncs aquí li podrem passar el nom, login i el password login. Aquests són els dos que jo li indicaré. Això és un string i el password login, que és un altre string. Però perquè aquests dos paràmetres els utilitzi en el post, els posi com a paràmetres dintre del post, els paràmetres en el post no van en la query, no van en la ruta, sinó que van dintre del body. Així que aquí davant li afegim aquest bonic decorador. I ara anem a fer la petició a través d'això d'aquí. Després veurem que això ho podem fer una miqueta més maco creant-nos una classe, però anem a començar per aquí. I ens creem aquí la corotina. A l'hora de crear la corotina nosaltres havíem utilitzat el Life Cycle Scope. Recordeu que també podem utilitzar el Coroutine Scope. El Coroutine Scope és global per tota l'aplicació i el Life Cycle només per l'activity en la qual s'utilitza. Anem a veure un altre exemple amb el Coroutine Scope. Això ho executarem dintre de l'input-output. I aquí dintre indicarem la connexió que volem fer. El tema aquest de les connexions, com que sempre normalment tindrem la mateixa ruta on volem fer la connexió, ens podríem crear un provider. Així que anem aquí dins, tenim a Kotlin rutes. I aquí li definirem el companion object i aquí posarem ruta base i anem a posar-li la ruta base. Teníem creat per aquí l'activity, aquest aquí. Li direm base URL, que és el nom que li dona aquí. Android. Així quedarà més maco. Perfecte. Ara quan tinguem que indicar la ruta on vulguem fer la nostra petició, doncs podrem utilitzar aquest. Podem utilitzar rutes.baseURL. Anem cap aquí i ens creem la nostra
connexió, direm con aislet, balcon, reto, fit, builder, passe URL serà rutes.passe URL i aquí ens creem el nostre retrofit i li diem el converters factory del JSON. Recordo que vam importar aquí el JSON. Build vale, per aquí creàvem també la resposta que era el resultat d'executar. Create, i per aquí li posàvem la nostra API service i executàvem, que li indicàvem el que volíem. En aquest cas és el post login. Que li passarem el nom, el password, transformarem a string perquè realment aquí volem extreure l'string. Perfecte, i aquí ja tenim l'string. Ara doncs tocava capturar el que era el tema de la resposta. Aquí ens falta indicar la resposta. Recordeu que com que ho teníem amb zoom no l'hem vist, la funció aquesta del post s'executa més tard, però necessita una resposta. I farem bàsicament que ens retorni informació de l'usuari. Ara aquí ja podem capturar quan és correcte i farem un print de resposta .body. I ja ho tindríem. Anem a veure el nostre PHP. Anem al nostre PHP, que bàsicament el nostre PHP anem al PHP, que bàsicament el que farà serà obtenir el nom de l'usuari. Anem a aprofitar els valors que tenim per aquí. El login, això és el password. I aquí anem a comprovar si
nom login és igual. Bueno, aquí direm hola. I el password és igual a 1, 2, 3, 4. Retornarem doncs, informació de l'usuari. Podem agafar d'aquí un exemple d'usuari. JSON encode. Bueno, anem a fer així. I aquí per defecte anem a crear-nos un usuari. Doncs posarem aquí 8. Simplificant-se una mica la vida. Vale, de forma que com fem usuari i password, si l'usuari és correcte li posarem informació, si no és correcte doncs tornarem un nom buit i anem a fer un echo d'un JSON encode usuari. I anem a provar a veure què ens falta. Vinga, ara ja el tenim aquí obert. Vale, anem a executar a veure quins problemes tenim. Hola. Aquí anem a pulsar 1, 2, 3 i 4. Vale, recordeu que això és en teoria el que s'hauria de funcionar. Ho executem. Vale, i per aquí doncs, ens està patant. Anem a veure una mica quin error ens dona. Vale, aquí ens diu que hi ha múltiples body methods annotation found. D'acord? I és perquè aquí només li podem passar un body. Llavors, com li podem fer per passar múltiples valors dintre d'un body? Doncs ens hem de crear una estructura de dades, hem de crear una classe per passar aquests valors. Així que igual que teníem aquí creat el nostre usuari, que tenia un nom i cognom, doncs anem a crear un nou data class aquí, vale? Que sigui login usuari, per exemple. I què ha de tenir aquest login usuari? Doncs bàsicament el login i el password, que per simplificar-se la vida li donarem aquests mateixos noms aquí. Així que el login usuari farem val string i el password string. Epa, els 2 punts. Vale, recordeu que quan vam veure aquí l'usuari podíem canviar el nom del paràmetre també. Bueno, quan obteníem la resposta, però bueno, en aquest cas no fa falta. Ens anem aquí al nostre API Service. Ara ja no li passarem un nom i un password, sinó que li passarem més l'usuari, login usuari, vale, que això serà el tipus login usuari. I per tant ara hem de venir aquí i hem de canviar, perquè això ja no serà el nom, sinó serà un login usuari format per el nom i el password. Perfecte, vinga. Anem a executar a veure quins errors ens donen ara. Vinga, li donem al login. I, bueno, no està passant gaire res. No ens donen errors, però tampoc no funciona. Vale. Anem a veure com podem intentar saber on se'ns està produint l'error.
li dono el login i això no fa absolutament res. I és molt fàcil. Només hem d'aquí, tenim la part de si és correcte, entra aquí dins, i si no és correcte volem que entri aquí dins. I podem imprimir l'error. L'error en aquest cas està dintre de resposta, punt, i aquí tenim el error body, i aquí fem el string. Aquí ens dirà que té que ser safe. Perfecte. I ara vinga, anem a executar això i anem a veure on ens surt l'error. Donem aquí el nostre login i aquí tenim la informació de la resposta. En aquest cas la resposta és que no ha trobat el 404, l'adreça no és correcta. Per què tenim aquest error? Nosaltres aquí en la ruta, en el que li hem posat un apartat que és ruta, però en cap moment li hem passat el paràmetre de ruta, igual que aquí li tenim que afegir. Doncs aquí li afegim també la nostra ruta i ara quan cridem a post-login, que això ho fèiem des del main activity, li haurem d'indicar la ruta. Per indicar-li la ruta, com que aquí el login l'hem posat aquí dins, que no té res, anem a posar-lo dintre de una carpeta que sigui login, i aquí login. Aquí té nom. Perfecte. Així que ara aquí quan cridem li hem de dir que tot aquest paràmetre volem que el passi a login. Clar, això dependrà, aquí per què li hem posat? Perquè li hem dit que tingui ruta, si no li diem que tingui ruta, doncs no farà falta tot aquest problema. Bé, i aquí els errors que obtenim, són bastant difícils de veure. Anem a veure com podem anar més enllà, no només a partir d'això, perquè ens interessarà veure exactament què és el que enviem per veure si potser l'error, el problema el tenim en l'enviament. Per fer-ho haurem d'importar aquesta llibreria d'aquí, de l'interceptor, com.squareup, i això el que ens permetrà serà crear un interceptor que l'afegirem en la nostra petició. Aquí quan creem la nostra petició li direm vull afegir-li un client. L'interceptor és com un codi que està per enmig de la petició i aquest client anem a configurar-lo ara a partir de l'HTTP login interceptor que ens hem importat amb el Gradle. Aquí primer de tot ens creem l'interceptor del tipus HTTP login interceptor. Important, aquí li diem que el seu nivell sigui del body i ara a partir d'aquest interceptor ens crearem el nostre client builders base URL això és per crear-nos el retrofit. Aquí creem el client i li afegim l'interceptor que hem creat, interceptor build, i ja està. Ara aquest interceptor hem creat aquí un client amb un interceptor, el posem aquí a la petició, tornem a llançar això. Ara veurem què és el que enviem.
i així podrem saber si el problema està en que no enviem correctament la informació o el tenim en el nostre servidor. Posem uns valors random per aquí, li donem aquí al login, ens està patant, però la gràcia és que ara podem veure aquí exactament què és el que estem enviant i tots els problemes que estem tenint. Estem enviant el login i password correctament, per tant el problema el tenim en el servidor. Quin problema tenim en el servidor? Aquest problema el tenim en el nostre PHP, tot i que estem fent un post. Aquí he afegit totes aquestes cabeceres, però anem a treure-les de moment. Tot i que no estem fent un post, aquí no podem agafar la informació d'aquesta forma, sinó que la informació l'agafarem d'aquesta forma. Això ho traurem i agafarem la informació del PHP input aquí, amb el file get contents. I això serà aquí estem decodificant-ho per obtenir-ho en un format JSON, com que això ens està enviant un format JSON, el nom del login i el password, fixeu-vos que no és com un paràmetre, sinó és un JSON. Llavors aquí l'agafem com un JSON i ara per agafar la informació que teníem, que nosaltres aquí teníem el nostre nom de login, doncs simplement el que direm és que el nom de login és la informació que hi ha aquí dins i això és la posició nom login. Copieu d'aquí i farem el mateix pas login. Com que li hem dit exactament igual, jo crec que podem fer així i pas login. Addicionalment també, per estalviar-nos problemes, aquí podem afegir tot un llistat de capçaleres que ens permetin, ens diguéssim, que permetem peticions que es vinguin cross-origin, és a dir, no del propi origen, no del propi servidor, i per permetre tots els headers, aquí fixeu-vos, si jo faig una petició amb headers, aquí he d'indicar els headers que jo vull acceptar. Aquí indiquem tots els headers que jo vull acceptar quan faig una petició. Aquí tots els mètodes que accepto. Jo podria no acceptar alguns mètodes, d'acord? I on podem indicar aquests headers? Aquests headers els podem indicar aquí en el nostre API Service. Davant de la nostra petició li podem afegir headers i aquí li podem indicar tots els headers que nosaltres volem. L'accept, content type, també podríem indicar-li, en el cas d'utilitzar tokens per mantenir les sessions, és molt típic utilitzar el header d'autorization. I sempre que aquí fiquem headers hem d'estar segurs que en el PHP només fem un petit canvi més aquí, accedirem a la posició a través així, per assegurar-nos que agafem això, perquè si no igual depèn de com no ho transforma a objecte i per tant tindrem algun error. I agafem, transformem, creem l'array per defecte i en el cas de que si no està correcte sigui un número de menys 1, menys 10. De forma que ara venim aquí i si la resposta .body aquí ens hauríem de guardar aquesta resposta dintre d'una variable que sigui usuari. Això seria resposta.body o per tant aquí si l'usuari .edat és menor a 0 fer un println login incorrecte i en cas contrari println login correcte
i li imprimirem la informació en els dos casos. Bé, i amb això acabem. Doncs provem si l'usuari escriu correctament els valors, se li fa el login correcte, si escriu malament tenim per aquí login incorrecte. A l'hora de mostrar, recordeu que podem filtrar per aquí amb el System Out, o si borrem el filtre ens sortiran tots els missatges per consola.